Avui, al ple que hem celebrat a l'Ajuntament de Tortosa, hem aprovat coses importants per a la ciutat. Després d'aprovar el projecte d'urbanització de la plaça de l'Ajuntament i dels carrers del seu entorn, avui iniciem ja tots els tràmits per tal de poder licitar enguany aquesta obra i per tal poder començar aquestes obres. Unes obres que van més enllà de la mateixa plaça, que és la plaça, que són 5 carrers al seu entorn, que és supressió de barreres arquitectòniques i que, en definitiva, és poder convertir tota la plaça i el seu entorn en un espai molt més amable i molt més destinat a les persones i a la gent i, per tant, un entorn molt més bonic i molt més amable. A la vegada també avui al ple hem aprovat també una nova distribució del superàvit que ens permet poder continuar reduint l'endeutament. Sabeu que com a alcaldessa i també juntament amb altres alcaldes del país hem demandat de poder utilitzar aquest superàvit més enllà de poder reduir l'endeutament. A dia d'avui se'ns permet aquesta limitació i el que hem fet també és poder continuar reduint-lo i per tant vam fer una primera reducció de l'endeutament de 1.300.000 euros a primers d'any, ara en portem una nova de 200.000 euros amb l'objectiu de que si podem a final d'any continuar reduint aquest endeutament i per tant deixar un ajuntament més sanejat per a les generacions futures. A banda d'això també i dintre de les possibilitats que se'n permet en aquesta utilització del superàvit, hem disposat de 100.000 euros d'aquest superàvit per tal de poder-los utilitzar per a l'adquisició de vehicles elèctrics i d'aquesta manera també fer la nostra aportació a la lluita contra el canvi climàtic i per tal de fer una ciutat molt més sostenible. I també avui al ple de l'Ajuntament de Tortosa hem aprovat una línia de subvencions destinada a les entitats esportives. A l'últim ple vam aprovar una línia destinada a les entitats culturals. Per tant, des de l'Ajuntament el que fem és una aposta pel teixit associatiu que tenim a la ciutat per ajudar-los en uns moments que estan patint una situació complexa generada per la Covid-19 i per tant des d'aquí posar el nostre granet de sorra a ajudar a aquestes entitats també a poder tindre una situació millor. En aquest cas estem parlant de que unes subvencions que l'any passat eren de 27.000 euros, més que es doblen, passem a 60.000 euros enguany, per tal que les entitats esportives puguen tindre aquesta ajuda per part de l'Ajuntament de Tortosa. L'objectiu és continuar ajudant el teixit social i a la vegada fent una aposta per l'esport, perquè entenem que és un dels eixos importants a nivell de la nostra ciutat.